La segona artista en actuar és una dona del Renaixement. Canta, balla, interpreta i tot ho fa bé, que fa una miqueta de rabieta, eh? Una miqueta, una miqueta. Aquesta és l'estratègia de Mercè Martínez. Mirem-ho. Soc la Mercè Martínez i formo part de la generació X. Els espectadors de TV3 potser em coneixereu per la Nora de la Riera, la Guillermina de Plats Bruts, ara estic fent la Neus del Com si fos ahir, o la Natàlia de Porca Misèria. Depèn de la generació. Àlex, que encara me l'estimo. M'he dedicat molt al món del teatre musical. He fet coses amb teatre, de Goll de Gom, al Mar a Mar, moltes coses. He triat el Pare del Serrat. Potser no és una de les cançons més conegudes de Serrat, però a mi el que em transcendeix de Serrat és el missatge. Pare, digueu-me què li han fet al riu que ja no canta. Acaba cridant això, no? Que ens estan rebentant la terra. I com que tinc un fill petit de 7 anys, penso molt amb el que els hi hem deixat a les generacions que ens venen darrere. Sense llenya i sense peixos, pare, ens caldrà cremar la barca. El que intento és donar un cop més aquest toc d'alerta, perquè no llancem la tovallola, perquè encara no està perduda la guerra. Podem seguir millorant les condicions, la qualitat i la vida de tots els que ens vindran després. I per tant intentaré, doncs això, arribar a totes les generacions, però a través de l'emoció. I amb aquesta cançó serà un bon començament, espero. Digueu-me què li han fet al riu que ja no canta. Rellisca com un part mort sota un pam d'escuma blanca. Pare, que el riu ja no és el riu. Pare, abans que arribi l'estiu, amagui tot el que és viu. Pare, digueu-me què li han fet al bosc, que no hi ha arbres. A l'hivern no tindrem foc, ni a l'estiu lloc on aturar-nos. Pare, que el bosc ja no és el bosc. Pare, amagui tot el que es diu abans que arribi l'estiu. Sense llenya i sense peixos, pare, haurem de cremar la barca. Llaurar el blat per les engrunes, pare, i tancar amb 3 panys la casa. I dèieu vostè, pare, si no hi ha vents, no es fan pinyons, ni cucs, ni ocells. Pare, deixeu de plorar, que ens han declarat la guerra. Tothom a votar, sisplau, aquí a plató, a votar, a casa, codi QR, ja ho sabeu. Tinc la pell de gallina. Jo també, perquè quasi em mato amb la capa. Quin moment més bonic que ens ha tret. Què ens pot passar més avui? A veure, va, digueu-nos. Molt i molt bé. Hem parlat abans de començar, estàvem sopant, estic molt nerviosa, estic com un flan. Estic tremolant, em va la panxa així. Perdona, abans de començar estaves així... Ara... I he pensat, hòstia, què ha passat aquí? Quin canvi? Sí, no sé, el fisio que vagi agafant hora, perquè avui tinc l'ombro, nois, que potser avui la nit no sé què faré, de veritat. Bueno, molt bé, no? Molt i molt bé, enhorabona, de veritat, enhorabona. Doncs ja tenim les votacions, a veure si les podem veure amb aquestes branques.
que hi ha, les podem veure. Comencem per la generació Z. A mi m'ha encantat, he de dir, Home, Vamos, i s'ha molt notat, bé, molt bé, 23 molt bé. punts de la generació Z. Dami, generació I, 23 punts, també, molt i molt bé. Generació X de la Gisela. 24 punts! Molt i molt bé. I la generació dels boomers, 23 punts. Així que ha arribat el moment de Triple pujar empat, nota amb el karaoke! Val, a veure, tenim triple empat. Boomers i Zetes. Un moment, no m'ho esperava de vosaltres, boomers, eh? Jo tampoc, eh? Jo tampoc, Que no us he fet bé el vibrato. Ara, renya'ls. Què passa? Ara, més. Més que Tens sempre raó, renyen tens raó, nosaltres, Mercè, ara. tens raó. És que no És es que mereixen el que els jovent donguis el d'avui dia, karaoke. No es mereixen que els donguis el karaoke a ells, amb aquesta votació. Ara ho arreglarem, això. Ara ho arreglarem. Escolta'm, jo crec que les meves cançons ja les has vist quines et puc oferir, llavors Però un moment, tens més avantatge. Però què estàs dient, si heu votat el mateix, vosaltres? Ah, bueno, però no és de la nostra generació, aquesta cançó. Que ens toqui és més especial, no? Val, t'ho compro. Et puc Sí, ser no? Vale, sincer? ok. Dami. Vull ser-te sincer. No vinguis amb mi si no creus que pujaràs nota. Per què et dic això? Ho has fet tan bé que jo només vull el bé per tu i vull que pugis nota. És un Tria la pilot d'aquesta generació que creguis que més, que més bé ho pots fer, que més t'hi pots lluir. És aquesta? Jo crec que sí. Però El Dami Psicologia té inversa, Damià, raó. potser? A veure, Dami. Has de triar, Mercè, has de triar. Un moment. Ah, sí. Fem negocis. No, tria la que fem vulguis, tria la que negocis. vulguis. Si tu me'n poses una de canyera, vinc amb tu. Vine amb mi. Mira'm a la cara. Jo no et mentiria. Vinc amb tu. Sí? Generació I? Doncs vinga, va, anem a fer la generació I del Dami. No sé què em posarà. Quines 4 opcions tenim? Ja, ara diu... Canyera, eh? Tinc les d'abans. Si vols vols una canyera, no pateixis. Tinc el Quan somrius de Josep Tió, no és el que busquem. No és el que busquem. Tinc Superfashion de la Macedònia, que podria ser, però no és el que Em busquem. queda lluny. Corren, bastant canyera, però Em queda baixa. tinc la joia de la corona, nens. Vinga, aquesta, dámela. Besos del Canto del Loco. Perdó. Besos, y eso es lo que quiero ver. És canyera. No compta Ui, com a publicitat enganyosa, el que he fet. Compte. T'han Superfashion és molt enredat, canyera, Mercè. Has d'escollir, M'han eh? enredat com una Tan xina. enredat, ben enredat. enredada, realment. Endavant. Quina d'aquestes quatre? Quan A veure. somrius? No. Home, si cantem més somrius ens Corren. Corren? De Ens gossos? agrada. Corren de gossos? Vull veure-ho? Escollim corren de perquè és gossos. molt X. Per què? A veure. Perquè és molt X. És molt X? És molt X, és generació X. La generació X. Són de la meva edat, vaja. Ja, El Nacho és de la meva edat. el Nacho està a la teva edat. Bueno, any més, any menys. Doncs corren tot per tu. Vinga. Un fort aplaudiment! Vinga! No sé quina hora és, però sos fa estona. És fàcil veure que no hi ets ni un paper. Ja poc importa. Poso els peus a terra, vull caminar. Necessito despertar en un dia radiant. Baixo d'octava perquè no hi arribo. Encara em queda temps per descobrir tot allò que m'he amagat i que no m'he volgut dir. Corren pels carrers, corren, paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. I ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren, aquells que ja no es veuran. Macaco? Sigui, sisplau, torneu a votar una altra vegada, generació I. Ai, m'encanten les adaptacions que esteu fent. Està el Sí. Ai, que em mato, el baixo d'octava perquè no arribo, el compte... Molt bé.
Però és que... Supervivència. Però- Són les coses no, del directe. No, i tant, i tant. Què m'has de dir? Supervivència, res. O sigui, com de surat has d'anar per la vida a dir a mig sema, baixo de to, És que és molt Ho has fet complicat el increïble. karaoke, és complicadíssim, és complicadíssim. Molt difícil. És molt difícil perquè tu deies, clar, el to potser et Clar, quedava o molt agut, que o molt perdona que greu. et digui, arribaves, o molt greu, que també, perdona que et digui, arribaves. O sigui que molt ben salvat. Vale, molt ben gràcies. salvat i molt ben fet. No, salvat no, Felicitats. fet, o sigui, entén-me. Ai! Mare meva. No sé si tenim ja les votacions de la generació I preparades. Encara hi ha gent que va votant, eh? Aneu una mica lents, eh? Us he de dir, generació I. És una rodeta, votant bé, només s'ha de estan pujar i votant bé, baixar. no pateixis. Allà fan un Estan debat. fent un debat sobre què? No ho sé. Què creus? Vols que et digui... No, no ho diré, no ho diré. No, sobre explica-ho, què estan fent explica-ho a la classe i ens riem tots. No, que explica-ho. s'enteri tota la I classe. així riem Ara ho tots. dius. Tete, tot teu, tot teu. Vinga, va, valent. No? Té molta... No volen dir res. No, això passava a classe també, eh? Que sempre xerraven després. Ja me'ls conec, els graciosos de la classe. Ja Doncs va, que tenim el resultat. Ara sí, la generació I ha tornat a votar i t'havia donat 23 punts. I ara en tens 24! Molt i molt bé, has sumat un punt, superbé. I això, atenció, perquè dona un total de 94 punts. Molt i molt bé. Em vaig contenta. Clar que sí, només faltaria. Tot i sent de Sabadell, també. Ai, Ai, ara entenc lo de les hòsties a l'ombro, que tu també ets de Sabadell. Val, vine. Vine cap aquí, que t'acompanyaré. Gràcies. Veurem com està aquesta gent d'aquí. Com esteu?